Gràcies, bona nit a tothom, els assistents i els que ens veuen o ens veuran des de casa seva. Avui celebrem aquest ple extraordinari, el ple de pressupostos del pressupost municipal pel 2020. Com tots saben, el ple de pressupostos és un ple on s'explica clarament el pla econòmic i financer de com ha de regir-se durant tot aquest any 2020 l'Ajuntament. El ple de pressupostos pretén gestionar els diners públics per donar resposta a les necessitats del municipi i, en definitiva, el que fa és planificar, programar, controlar i avaluar totes i cada una de les actuacions municipals i fer el seguiment de totes les finances. És una eina anual, s'ha de fer cada any, i especifica clarament les previsions d'ingressos per una banda i de despeses per l'altra. L'equip de govern dissenya quin vol ser, per ell, quin ha de ser aquest pressupost, en aquest cas aquest del 2020, i ho redacta conjuntament amb els serveis tècnics de l'àrea d'intervenció. Posteriorment, abans de portar-ho al ple, s'ha fet una trobada prèvia a la comissió informativa amb tota l'oposició que ha pogut assistir. El senyor Sánchez crec que no ha pogut assistir cap de les comissions, tot i que també ha estat convidat. També s'ha presentat el pressupost que avui portem al ple en els representants sindicals de Comissions Obreres i de l'UGT, tal com també ho marca la normativa, i finalment es celebra la sessió informativa. A partir d'aquesta es porta ja avui en el ple per al seu debat i la seva aprovació. Aprovació inicial i després de 15 dies, si no hi ha hagut al·legacions, s'aprova definitivament. Si hi ha al·legacions, es fan les esmenes corresponents, s'accepten o no s'accepten i s'acaba aprovant definitivament aquest pressupost pel 2020. El pressupost del 2020, com sempre, no hi ha res estrany. Té els diferents documents que l'acompanyen. Comença per la provisió d'alcaldia, la memòria explicativa del projecte de pressupost, la liquidació del pressupost de l'exercici anterior, l'abans de la liquidació del pressupost corrent, l'annex de personal, l'annex d'inversions, l'annex de beneficis fiscals en tributs locals per l'any 2020, l'annex de l'estat del deute, l'annex d'informació sobre els convenis subscrits en matèria de despesa social, l'informe econòmic financer, l'estat de despeses i ingressos, les bases d'execució del pressupost general de l'exercici econòmic 2020 i, finalment, l'informe de secretaria, l'informe d'intervenció i l'informe d'intervenció pel que fa sobre l'avaluació de les regles fiscals. Dit això, faré una breu... Han tingut tots el document des de fa uns dies, n'hem pogut parlar, però així tot doncs, vaig a fer un breu resum de lo que és la memòria explicativa del projecte de pressupost que avui portem al ple. Els pressupostos municipals per aquest 2020 es configuren, com sempre, per la previsió de despeses i l'estimació dels ingressos previstos per cobrir totes les despeses d'aquest pressupost. En l'exercici 2020, aquest pressupost es caracteritza per un pressupost de contenció, d'estalvi i d'ajust, i un pressupost que nosaltres anomenem un pressupost de recuperació. El pressupost que es presenta és el treball conjunt, com he dit abans, de l'àrea de serveis econòmics de l'Ajuntament de Tossa, amb els regidors de l'equip de govern i amb el suport dels caps d'àrea i tècnics municipals que també hi han participat amb els seus informes i les seves necessitats. Amb aquest pressupost, l'equip de govern de Tossa pretén crear una línia de contenció i equilibri entre els ingressos i les despeses, cobrir el màxim de necessitats i demandes, a la vegada que respectant i complint la legalitat en matèria d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera. El resultat que es presenta avui aquí al plenari s'ha obtingut partint de les dades numèriques del pressupost de l'exercici 2019 i les modificacions de crèdits que han estat necessàries aprovar durant la seva execució, així com l'estudi de liquidacions anteriors i les previsions que s'han estimat. Aquest pressupost reflecteix la voluntat de portar a terme projectes iniciats en l'exercici anterior i nous projectes clau per al nostre poble, amb un clar accent cultural sense oblidar l'atenció i el servei a les persones.
En xifres absolutes, el pressupost municipal per l'exercici 2020 és de 12.677.820 euros, el que representa, respecte al del 2019, un increment del 2,4%. Quins són els objectius principals que persegueix aquest pressupost? Els objectius principals que persegueix el pressupost que avui portem al ple, que presenta aquest equip de govern, són, primer, millorar l'espai públic per millorar la qualitat de vida de les persones. Dintre d'aquest punt, esment especial en dissenyar per seguir posant al dia i millorar l'espai públic. I el segon punt, el segon apartat en aquest punt, assolir els nous objectius de recollida selectiva que requereix d'inversions municipals importants. No sempre aquestes noves inversions s'han traslladat com convindria en un increment de la taxa. Caldrà finalment ajustar. La taxa d'escombraries des del 2014 al 2017 no va tenir cap increment i en l'any 2018 es va incrementar un 5,5%. Tampoc es va incrementar l'any 2019, que va ser l'any d'inici del nou servei. Amb tot, la taxa aprovada per l'any 2019 va ser la mateixa que el 2018. És evident que tots plegats tenim uns deures pendents d'ajustament d'aquesta taxa. Amb tot, aquest 2020, tal i com es va fer el 2019, mantenim la taxa vigent, no la pugem. Esperem tenir el primer any complet d'aplicació del model de càrrega lateral i recollida porta a porta per tenir les dades molt més definitives i clares i fer l'estudi econòmic molt més ajustat a la realitat. Pel que fa al primer punt, són els dos apartats més importants. El segon, projectes claus per Tossa. En el capítol d'inversions es preveuen 765.000 euros per inversions amb instal·lacions culturals. La gran part d'inversió ve donada per l'obligació de pagament del plurianual de 500.000 euros de la compra de la parcel·la de Can Truges. En el punt número 3 dels objectius de l'equip de govern, a destacar l'impuls de nous projectes de la vila, com el desenvolupament d'un pla d'igualtat, el pla de rehabilitació del nucli antic amb el desenvolupament de l'àrea de subvencions i tercer, el desenvolupament de l'àrea de promoció econòmica amb nous projectes de la mà de l'ENS Tossa Turisme. En el punt número 4 com a objectius tenim l'educació, l'esport i la cultura com a centres de les polítiques de cohesió social. Millores a l'escola amb la finalització del menjador escolar i la calefacció. Millores a la piscina amb la legionela i el projecte de reordenació de la zona esportiva. Programació cultural diversa i de qualitat amb política d'acostar la cultura a tots els ciutadans i molt especialment als joves. Ajudar a les associacions municipals a continuar amb la tasca de cultura i de participació. Pel que fa, això eren projectes claus en l'apartat número 2, en el 4, atenció a les persones, i en l'apartat número 5, promoció del poble, dinamització. Pel que fa a polítiques socials i habitatges, ho han pogut llegir tots també, faré un breu resum, dos punts. Es preveu un estudi exhaustiu per fer bonificacions d'impostos i es preveu crear una oficina d'habitatge i continuar la continuïtat de reforç en la plantilla de la policia local buscant un reestructurament intern per seguir afrontant les problemàtiques i els serveis que cal atendre. El punt número 5 és la promoció del poble, la dinamització comercial i empresarial, en definitiva la promoció econòmica. Es tracta de potenciar el vincle i el diàleg entre l'ENS Tossa Turisme i l'àrea de promoció econòmica com a imprescindible. Ajuts al foment de l'activitat econòmica, aposta per consolidar les fires i esdeveniments com a motor de dinamització i obertura d'itineraris culturals. Dic només els punts més novedosos. Aquests blocs tenen com a objectiu la millora de la qualitat de vida, com hem dit al principi en el seu titular, del benestar de les persones i, per tant, de la necessària dinamització econòmica, que són sempre la màxima prioritat del govern municipal i s'ha d'atendre des de la transversalitat de l'Ajuntament per un bé comú, més gran que la consecució dels objectius propis dels serveis tradicionals. Així, el pressupost 2020 ascendeix, com he dit abans, a 12.677.820 euros, la qual cosa suposa un augment de 297.000 euros pel que fa a l'exercici anterior i que això en percentatge és un 2,4% més que l'exercici anterior.
A partir d'aquí tenen l'estat de despeses, l'estat d'ingressos, i passo la paraula al regidor de l'àrea perquè faci la seva explicació del pressupost. Gràcies. Gràcies, senyor alcaldessa. Bona nit a tothom. Bueno, tal com ha explicat la senyora alcaldessa, ha llegit el que és una part de la memòria de l'alcaldia. Jo, si us sembla bé, trairé una mica d'esglossar el que és el pressupost per capítols. En el cas de l'estat de les despeses, en el capítol 1, que forma part la despesa de personal, aquest any el pressupost del 2020 rep un increment d'un 2%, que serà el sou que s'augmentarà al personal, que un cop es tingui l'evolució del PIB i amb el condicionat com quedi, doncs, si creix igual o superior al 2,5, se li farà un augment d'un 1%. Per tant, podria ser que quedés amb un 3% l'augment d'aquest capítol. El que és el capítol 2 de despeses, que és despeses en béns i serveis de referència corrents, això més vulgarment és el que és el capítol 2, és on fem tot el gasto més important de l'Ajuntament amb el dia a dia, per dir-ho així. Destaquem que les variacions en el motiu principal, perquè té un augment del 7,15%, aquest import és de 5.992.780 euros, aquest augment del 7,15% principalment ve marcat pel motiu de la implantació del nou sistema de recollida de porta a porta i la implantació del sistema de càrrega lateral. Això representa que amb les millores d'eficiència i tractament representa un increment de 313.000 euros respecte a l'any anterior, representa un 13,63%, segons es desprèn del pla de gestió del servei. No entraré a parlar tant amb el tema de com va aquest servei i desglossar d'on surt aquest augment i aquesta quantitat, perquè tothom ho té a la documentació i després quedarà penjat al portal de transparència de l'Ajuntament i, per tant, tothom, per no fer-ho gaire més extens, podrà tenir arribar doncs, en aquest sentit. Hi ha partides que també tenen un augment considerable, com és la partida de festes, de joventut, algun augment també en el que són les partides de festes de joventut, amb activitats culturals. També hi ha un augment bastant significatiu en la partida de promoció econòmica, que creiem que és prou important i que s'ha fet molt seguint una mica l'estudi dels últims 4 anys que hi ha hagut en totes les partides. Dintre del capítol 3, que en despeses financeres, doncs aquí hi ha un decrement de 35%, per tant l'import al final serà de 33.080 euros i això és degut doncs, que amb les despeses financeres el fet de retornar crèdits doncs, ha baixat el que és el tema de despeses financeres. En el capítol 4, que són les transferències corrents, doncs, aquí es preveuen crèdits per import de 235.180 euros, que constituiran l'1,85% del pressupost, i aquest capítol experimenta un increment del 6,4% pel que fa al pressupost municipal de l'exercici anterior. Amb el capítol 5 hi ha el fons de contingència, en el qual es deixa a zero, com aquests últims anys. En el capítol 6 s'ha consignat en l'estat de despesa del pressupost el que són les inversions reals per un import de 765.790 euros que es fan finançades en recursos afectats procedents de subvencions o transferències de capital una part i d'altres amb operacions de crèdit a llarg termini i una altra amb recursos propis. Aquesta partida d'inversions queda una mica marmada, per dir-ho així, amb el sentit de l'herència que ens vam trobar doncs, del plurianual de la compra del pàrquing de Cartruges de 600.000 euros i per tant s'ha hagut de fer front i això aquí nosaltres no hem pogut fer l'aplicació que nosaltres haguéssim volgut fer per les altres partides. Dintre del capítol 7 i capítol 8 de transferències de capital i actius financers indica que no es té res previst en aquest pressupost d'enguany i per tant el terme queda zero. I amb el capítol 9 comprenem els passius financers, les despeses per amortitzacions de passius o devolucions de dipòsit i fiances, té un decrement del 7,6% que l'import total final serà de 677.170 euros. Si passem a lo que és el capítol de despeses, ingressos.
Com que el pressupost ha d'estar anivellat, estarà anivellat els ingressos també amb 12.677.820 euros. Amb el tema dels impostos, tenim que amb aquests ingressos en el seu conjunt suposaran un increment de l'1,9% pel que fa al pressupost municipal, que ve marcat més aviat per tot un estudi que s'ha fet de totes les taxes, preus públics i impostos que entren dels últims 4 anys, i hem anat doncs, a corregir alguns que creien que estaven molt sobreposats respecte a altres anys i d'altres que eren realment baixos per lo que hi havia reals amb les liquidacions que s'havien fet els últims anys. Dintre del capítol 2, els ingressos que provenen també dels impostos indirectes i en concret de l'impost de construccions d'ICIO ascendeix a 245.690 euros, que representa un 1,94% del pressupost i suposa un increment del crèdit del 22,80%. Això ve marcat una mica per lo que és l'exercici anterior, amb els números també i passant amb l'històric dels últims 4 anys. Amb el capítol 3, amb els ingressos previstos per operacions corrents procedents de taxes, preus públics i altres ingressos, exactament el mateix. Ascendeix a 2.907.580, la qual cosa suposa un increment del 3,2 respecte al pressupost de l'any anterior. Aquesta xifra es calcula tenint en compte tots els drets que es preveuen de liquidar l'exercici actual i les modificacions aprovades per aquest ple d'aquesta corporació relatives a les quotes i increments de tarifes de recollides a les ordenances fiscals i que s'han considerat amb els drets reconeguts nets dels darrers 4 anys. El que és el capítol 4, del total d'ingressos previstos per transferències corrents, es preveu superior íntegrament al previst en l'exercici anterior. Per aquest exercici 2020 es consigna 2.064.190 euros, ja que s'incrementen les previsions de participacions d'ingressos de l'Estat en un 4,39 respecte a l'exercici anterior i es consoliden els increments de la taxa turística. També és destacable que la nova previsió de la transferència de l'Estat per complir amb el pacte contra la violència de gènere. Amb el capítol 5, ingressos patrimonials, provenen de rendes immobles que ascendeixen a 771.980 euros i constitueixen un 6,08% del pressupost municipal. Això suposarà un increment del 5,6 respecte d'ingressos consignats al pressupost anterior, degut principalment a la millora en la concessió del bar, del far i les concessions de platges principalment. Del capítol 6, les alineacions d'inversions real, comprèn els ingressos per a la transacció d'inversions i no s'ha previst enguany per la qual cosa no consta a la memòria qualsevol tipus de previsió de venda. I en el capítol 7, de transferències de capital del pressupost, d'ingressos s'ha calculat sobre la base de subvencions sol·licitades o a sol·licitar per les que es preveu que es concedeixin i que es preveu que ascendeixin a 38.090 euros i constituirà un 0,3% del pressupost municipal. Formen part de la finançació de les inversions d'enguany, tal com figuren en l'annex d'inversions. Del capítol 8, actius financers, no hi ha res. I del capítol 9, amb el passiu financer, ve reflectir que pels ingressos provenients d'operacions de crèdits concertades per a la cooperació i que es preveu destinar a inversions previstes per 2020, es preveu un crèdit per import de 309.580 euros que suposaran un decrement del 38,1% perquè fa el pressupost municipal anterior. Tot i això, aquests passius financers, un cop que tinguem la liquidació del pressupost aprovada, creiem que no serà necessari haver d'anar a demanar el crèdit. I fins aquí una mica el que és l'explicació d'aquest pressupost 2020, que és el primer pressupost que portem nosaltres a plenari, que també haig de dir abans de passar paraules, dir que des d'intervenció s'ha fet una de les diligències que se posaran dintre del projecte de pressupost degut a uns errors que es van detectar des del grup de Tossa Unida, que ens van fer saber, en les quals hi havia dos referents dintre del capítol 2 amb el tema de que l'enunciat que hi havia posat no era correcte, un amb el tema de la violència de gènere i l'altre amb el tema d'altres indemnitzacions. Hi havia dues memòries que parlaven d'atencions protocolàries i no era correcta. Una d'elles era per altres indemnitzacions per assistència i el tema de la violència de gènere han canviat el d'allò perquè hi havia el que era la partida que parlàvem de la violència de gènere, que semblava que el que volíem era afavorir la violència de gènere, en el cas i s'ha redactat bé. I després, amb la base d'execució número 6, hi ha hagut una colada on es posa Consell Comarcal i en el lloc on es posa Consell Comarcal s'havia de posar Ajuntament de Tossa de Mar.
fins aquí tot el que té la regidoria per explicar. Molt bé, gràcies. Doncs bé, passem doncs al torn de pregs i preguntes. Senyor Sánchez, sí, té la paraula. Gracias, alcaldesa. Bueno, por fin el presupuesto de Tossa de Mar, un presupuesto que ustedes pues lo definen como un presupuesto de contención, de ahorro, de ajuste y lo llaman de recuperación, con un claro acento cultural, sin olvidar la atención y el servicio a las personas. Veamos realmente si esto es así. Un presupuesto que han realizado a partir del de 2019 y, como ya hemos escuchado, es la herencia, que es un clásico en la política, culpar a otros de su presupuesto. Lo digo porque en más de una ocasión se ha hecho referencia de las cuentas cuando nos llegaron al consistorio, tanto en la memoria como en otros documentos que nos han remitido. En muchas ocasiones se hace referencia justamente al presupuesto que tienen de herencia. Es un clásico de los gobiernos. Culpar a los demás de que no te dejan que no te lo dejan realizar como quieres cuando lo prometiste en campaña o simplemente para escurrir el bulto ante unos malos presupuestos. Es un gran problema a tener en cuenta cuando hay tres partidos gobernando que navegan del espectro político de izquierda a derecha y de derecha a izquierda, o tal vez al revés. Inversiones. Por un lado, tenemos 765.000 euros, que ustedes lo han vendido a bombo y platillo en la prensa. Ponían 800.000, pero bueno, son exactamente 765.000. Una restauración del ábside de la iglesia gótica de la Vilabella por 104.000, adquisición de la parcela de parque de Cantrullas por 500.000, rehabilitación de la puerta de Casa de Cultura 30.000, bueno, voy diciendo cifras redondas, pero ya se pueden imaginar que es un poco más de lo que voy diciendo. Rehabilitación de equipamientos culturales 38.000, rehabilitación de Casal de Llobas 11.000, equipos informáticos 20.000, es sorprendente cómo he hecho el cálculo de toda la previsión de gastos en informática y superan los 60.000 euros. Realmente, para, creo que son 160, 170 funcionarios, saldría cada uno a 500 euros. No creo que todos ellos tengan un ordenador. Estanterías de la brigada, que esto ya lo teníamos en la modificación de crédito que tendría que estar previsto para este presupuesto, por 45.000 euros. La pala de tractor para la brigada, 5.700, adquisición de obras pictóricas, 5.000 euros, y la centralita de la policía, 5.000 euros. Estos son el apartado de inversiones que ustedes han publicitado como su gran obra de los presupuestos, cuando la mayor parte de este importe es del anterior gobierno. Por el apartado de los, el IBI, cerca de 5.400.000, es decir, el 85% del total de impuestos directos. El impuesto de circulación, 343.000 euros. Tasas y precios públicos, 2.907.000, incluido el impuesto a la recogida de basuras. Ingresos provenientes del Estado y otras entidades autonómicas, 2 millones de euros. Patrimonio, 771.000, y créditos bancarios, 310.000. A grandes rasgos, son los ingresos más importantes. Y me voy a centrar en los tres conceptos de ingresos del IBI, el impuesto de tracción mecánica y tasas y precios públicos. Es decir, lo que los vecinos pagan por sus viviendas, sus vehículos y sus negocios. 8.650.000 euros, un 68% del total de presupuesto. ¿A dónde quiero llegar con esto? Quiero hacer ver que los ciudadanos son los que sostienen y mantienen al ayuntamiento, a sus altos cargos, a sus trabajadores, a los servicios que se dan, a la limpieza, a la recogida de basuras, al asfaltado, al alumbrado público, al mantenimiento del paseo marítimo y al estado de las playas. Y en cambio, cuando ocurre una desgracia como la del temporal Gloria, actúan como mensajero para pedir ayuda a un tercero. Suerte que la Generalitat ha destinado 11 millones de euros de momento, pero Tossa, no les digo que tendrían que haber contemplado una partida para ayudar a los vecinos y comerciantes que han sufrido el temporal, que también, sino dotar al menos el capítulo 5 sobre fondos de contingencia de una cantidad suficiente para poder actuar cuanto antes de una manera directa desde el ayuntamiento contra futuros temporales. En su presupuesto ustedes han invertido la increíble cantidad de 0 euros. ¿No saben que esto es algo cíclico? Ustedes ya lo saben
les tocó sufrirlo también en el 2010 y no han aprendido. Es más, el temporal Gloria ha ocurrido en una época nada habitual. ¿Y si llega otro en marzo? Les repito que en ese caso ustedes contemplan 0 euros. Y en el caso de no llegar otro temporal, así como el que hemos tenido en una década, tomando como referencia el último gran temporal del 2010, habrán conseguido ahorrar lo suficiente para afrontar las reparaciones cuando llegue. Poniendo 50.000 euros, por ejemplo, cada año, obtendrían 500.000 en una década. ¿No creen que nos iría mucho mejor? Deben pensar también a largo plazo en estos asuntos y no únicamente en los 4 años que estarán aquí. Incluso la partida sobre reparación, mantenimiento y conservación de las playas ha sido recortada en un 27%, por lo cual nos quedamos con 48.000 euros de los 66.000 que habían. Y no está pensado para casos como el temporal Gloria, sino para un mantenimiento habitual en condiciones normales. De todas maneras, no deberían recortar en aquello que es indispensable para la economía de la vila, en este caso el mantenimiento de la playa, pero no son los únicos recortes. Menos 20% en controles sanitarios, menos 29% en mantenimiento y reparación de escuelas y guarderías, menos 32% en el vestuario de la guardería, menos 28% en la escuela de música, menos 26% en mantenimiento y reparación de las instalaciones culturales, menos 66% para el museo o el no museo, menos 47% para las actividades culturales en el Casal de Llobas, menos 66% en material deportivo, menos 80% en la conservación de Radio Tossa, que pasa de 5.000 a 1.000, menos 84% en el centro remisor de televisión, que pasa de 6.500 a 1.000. Y esto es solamente una muestra, pequeña muestra, de los capítulos 2 y 4. Donde no recortan es en sueldos. 5 millones de euros en el capítulo 1. Esto supone un 40% de todo el presupuesto en global. Y siguiendo los pasos del gobierno autonómico, el asunto de las telecomunicaciones y la informática, que era lo que les decía antes, se nos llevan 62.000 euros en este presupuesto. Con un coste de la tecnología cada vez menor gracias a la economía de escala, no acabamos de entender cómo esta partida puede ser tan alta. Y tampoco recortan en movilidad. La grúa, 40% más, hasta los 18.000 euros. Y multas, 72% más, hasta los 110.000 euros. A sabiendas del problema que tenemos en Tossa de aparcamiento, su previsión es más grúa y más multas. Y como parte propositiva que quiere hacer Ciutadans en este caso, les voy a exponer 5 propuestas que podrían ir haciendo durante lo largo de este mandato y que nosotros pues, tendremos a bien presentar en los próximos plenos. El exceso de velocidad y la velocidad inadecuada deben cumplir con la normativa sobre los elementos reductores de velocidad y también con el campo de visibilidad en los pasos de cebra para evitar atropellos. 2. Han invertido en la piscina municipal 15.000 euros para solucionar el problema existente de la legionela y para prevenirla. Y si realizan una apuesta firme por la piscina municipal para que los ciudadanos de Tossa no tengan que marcharse a otra piscina en Lloret de Mar. 3. Asimismo, el acceso a la zona deportiva, que como mínimo vuelva a su estado anterior, aunque lo deseable sería un acondicionamiento acorde a unas instalaciones deportivas de calidad. 4. También les propongo la limpieza de Maspadrós, junto a la entrada del colegio donde padres y madres nos han trasladado su preocupación por el estado de insalubridad que presenta. Y 5. La última propuesta, que existan ingresos presupuestados sobre el pesebre Vivén y no estimaciones indirectas sobre el comercio local. Lo que hemos visto en la prensa es que han hecho una estimación sobre los ingresos que se han obtenido a través del pesebre Vivén de cara al comercio, pero no sabemos exactamente cuánto podríamos conseguir en el caso de cobrar una entrada. Además, que la gente consume cuando está haciendo cola o visitando, no consume cuando está haciendo cola o visitando el pesebre. Yo creo que una buena propuesta sería un sistema de tickets y pases numerados para que mientras unos entran, los otros disfruten de Tossa. Otro gasto absolutamente inútil son los 2.500 euros a las asociaciones de municipios.
¿Está aquí contemplada la AMI? Eso es una pregunta que también le hago en este caso al interventor, que seguramente nos lo pueda contestar. Sí, ¿cuánto se está pagando a la AMI, la Asociación de Municipios por la Independencia? ¿500 euros? ¿1.000 euros? ¿O los 2.500 enteros? No lo sabemos porque no dan el detalle en la partida, así que a ver si nos lo pueden aclarar. Están regalando dinero a unas entidades que no aportan ningún tipo de beneficio a Tosa ni a ningún municipio de los que se les paga a la AMI en toda Cataluña. La verdad que estaba yo deseando, el día que pasó el temporal Gloria, a ver si había alguien por aquí de la AMI ayudando a la limpieza, pero me parece que ni siquiera pagándoles van a estar por aquí. Basuras, un tema muy importante. Una subida espectacular del 34% en la recogida de basuras y vidrios, lo que supone 373.000 euros más, llegando a 1,5 millones de euros. Entiendo que con los cientos de miles de nuevos contenedores que trajo la anterior alcaldesa suba algo el coste de recogida, pero tanto. Tosa tiene un nuevo servicio de limpieza, tiene su servicio de limpieza con la empresa Nora de Santa Coloma de Farnés, y nosotros pagamos de acuerdo al servicio, las toneladas de residuos recogidas, número de recogidas, horarios, personal necesario, tasas medioambientales, impuestos, etcétera, etcétera. Un servicio, que es lo que pone en su memoria de presupuestos. En cambio, el 9, lo tengo por aquí, el 9 de septiembre del año pasado, ya con el nuevo gobierno, Nora licita dos camiones de recogida de basura por un valor de 246.000 euros sin IVA y 300.000 euros con IVA. Y teniendo en cuenta que el coste unitario de los servicios se ha incrementado en un 2,42%, más frecuencia de recogida, más horarios de recogida, etcétera, con todo ello no sería muy alocado pensar que gran parte de esos 373.000 euros han sido o han servido para costear los nuevos camiones. Es un servicio. Nosotros no deberíamos de intentar esconder a través de las partidas de diferentes tipos de recogida de residuos, esconder el pago de dos camiones. Y si se decide acabar con el contrato, o si realiza una empresa, o si se realiza una empresa pública para realizar el servicio, ¿se quedarán con los camiones ellos o nosotros? Están a su nombre, pero los pagamos nosotros. Además, hay que añadir otros 620.000 euros de limpieza viaria que realiza esta misma empresa, por lo que solamente esta empresa ya se está llevando 2 millones de euros desde el presupuesto. Para ir acabando, este podría haber sido un presupuesto como el de cualquier otro año, pero no los del 2020. Ha perdido la gran oportunidad de realizar un presupuesto alejado de aspiraciones políticas y centrada en los ciudadanos. Unos presupuestos centrados en recuperar Tosa tras los destrozos del temporal Gloria y no en unos presupuestos para cortar cintas en inauguraciones con muchas fotos. Podrían haber realizado unos presupuestos para realizar todo aquello que criticaban al anterior gobierno y en la campaña electoral, y en cambio continúan con lo que ellos empezaron, por cierto, intentando venderlo como propio. Así que lo que nos presentan hoy aquí son unos presupuestos continuistas y que caen en los mismos errores del anterior gobierno. Este presupuesto debería haber sido el del temporal Gloria, el de arrimar el hombro y el de estar juntos a quienes quieren volver a empezar. Gracias. Gràcies, senyor Sánchez. Puc dir, vol contestar vostè i en Ramon preguntem, el senyor Gascons preguntem, no? Val. Jo sí que la quiero comentar, abans de passar la paraula al regidor d'Hisenda, comentar-li tres coses. És cert, senyor Sánchez, ha dit moltes coses, però els hi resumiré. És cert que està alejado de les pretensiones, evidentment que està alejado de les pretensiones, perquè està clar... Ai, està clar que és un pressupost de 6 mesos, i per tant lluny de les pretensions que nosaltres podríem haver pensat que podíem tirar endavant si no ens haguéssim quedat amb el que ara li aclarirem en 4 números. Pel que fa al pàrquing, ha comentat 500.000 euros, sí, 500.000 euros del pàrquing de Can Druges aquest any, però sàpiga que és un plurianual, que això va ploguent. El tema dels 5.000 euros en obres pictòriques,
és simbòlic, permeti'm que li digui, és simbòlic. I és simbòlic perquè ens vam trobar amb un cas que volíem comprar una obra, es van fer autèntiques, van fer moltes gestions durant un cap de setmana d'una subhasta i que hagués estat una obra molt interessant pel Museu de Tossa i com que no hi havia partida de patrimoni oberta, amb l'interventor vam quedar que obriríem una partida de patrimoni perquè si es tornava a donar el cas poguéssim, com a mínim, actuar. D'acord? Per tant, simbòlic. Dubto que hi hagi cap obra que ens interessi pel fons municipal que només costi 5.000 euros. Però en tot cas, amb totes les figures des de l'àrea d'economia, el que sí que tenim és la porta oberta per poder actuar si ens convé alguna peça i ha posat algun tema de patrimoni i ha posat el cas que ens va passar aquest estiu amb una obra molt interessant. Quant a les contingències, ja ho sabíem que això de les contingències sortiria perquè a més ja també a Tossa Unida ho va manifestar i ens ho va dir crec que en una de les reunions, ja ho sabíem, però escolti'm, miri, el temporal Glòria ha passat, s'ha de resoldre absolutament tot, posar 50.000 euros per quedar bé de contingència per tots els desperfectes, per tots els danys del temporal Glòria no té absolutament cap sentit quan hem anat de reunió en reunió, de trobada en trobada, de comunicació en comunicació, de totes les organitzacions supramunicipals dient que ens tenien el braç estès i que ens ajudarien tot el que poguessin. I miri, miri, sap de moment què ens han dit? Perquè, esclar, la Generalitat, 11 milions d'euros, el Ministeri d'Interior dirà el que dirà, però de moment sabem que a Girona donaran 250.000 euros. Per tant, que nosaltres fer una contingència de 5.000, de 10.000 o de 200.000 no tenia sentit si encara no sabem quan serà el que ens arribarà d'administracions supramunicipals. I sí que és cert, sí que és cert, que haurem de fer grans esforços i perseguir a qui faci falta. Perquè en aquests moments sabem que l'Estat apostarà per moltes autonomies, però en la catalana en concret, no dic zero, però quasi zero. Els milions aniran per altres autonomies. Serà després que nosaltres, aquesta contingència que ara tenim a zero, no pateixi, no pateixi, ja la farem cridar. I si convé, ho direm als mitjans, els direm de la manera que ens tracten, perquè crec que hem d'esperar quin és el suport econòmic que ens fan arribar des d'altres administracions. Ha dit una altra... Sí, accés, quan ha fet els 5 punts de referència finals, accés de velocitat, piscina, la piscina crec que ha sortit, l'accés al Mas Padró, en som tots conscients, els d'aquest consistori. Tothom sap que tenen la família de Mas Padró té múltiples avisos de com està aquella situació, no deixa de ser una entitat privada, que des de l'administració anem fent els requeriments que s'han de fer i que a més doncs, no volem negar que hem estat i estem en negociacions amb Mas Padró, però en aquest moment l'única cosa que es pot fer amb Mas Padró és anar fent els requeriments necessaris perquè la propietat privada faci el que ha de fer. Nosaltres no podem entrar en una propietat privada. Si fos una propietat privada que s'hi pogués viure, que es pogués llogar i que portés més de dos anys sense llogar, amb el nou decret llei d'habitatge ja hi seríem, però no és el cas. El pessebre vivent li comentarà la resposta que, si la vol que li donem ara i si no per escrit, li comentaran ara, i referent a l'AMI crec que no n'hem de parlar. No penso que ens hagin de venir a ajudar els de l'AMI amb el tema de benvinguda sigui l'ajuda de tothom, però tampoc sabem qui hi ha i qui no hi ha a l'AMI. I després, ja està, gràcies. Sí, jo li diria diverses coses. Parla que ens excusem en l'herència i ens reconeix que el tema de les bessures ens l'hem trobat. Ens parla de l'herència i reconeix que hi ha 500.000 euros d'inversions d'un plurianual que s'ha de pagar. Jo crec que no s'ha mirat la documentació, perdoni que li digui. Crec que no se l'ha mirat. No sé si és perquè el llibret que jo li he donat a la plaça abans d'entrar no el tenia, i se l'ha imprès, com ha dit que se l'havia imprès, però jo crec que no s'ha mirat la documentació. I li diré els motius. Parla de que tenim 160 funcionaris a la casa. A la casa en tenim, si s'ha mirat la documentació ho podrà veure, 65 funcionaris i 81 laborals.
per tant, empleats públics, no 160. Això fa una suma de 146. No, però hem de ser curosos, perquè quan es parla amb aquesta contundència i afirmant com afirma, herències, que siguin mals pressupostos, jo li puc admetre, evidentment, i li haig de respectar la seva opinió. Només faltaria. Vostès són mals pressupostos i per nosaltres, si vol que li digui, no són els que ens hagués agradat aprovar. Vale? Segur que no són els que més ens hagués agradat aprovar, però són els que hem pogut fer. Amb el tema del personal, com li deia. Després parla, també continuant amb el tema de personal, que amb el capítol 1, que s'hi ha augmentat, que si tal... Miri, em sap greu, però quan vam entrar, resulta que ara, quan estem fent tot el tancament, ens trobem que hi havia una plaça de policia que estaven allà penjada, ens trobem una plaça d'una educadora de la llar d'infants que estava per allà penjada, i ens trobem amb una plaça d'oficial de segona escrita a l'àrea de medi ambient que està per allà penjada. Vale? Nosaltres, amb responsabilitat, el que fem és posar-lo en el pressupost, que és on te toca. Vale? Vull dir, toca en el pressupost. Jo li parlo pel tema que ha dit de l'herència. Vull dir, jo només perquè vegi que és una cosa que ens hem trobat. El primer que vam fer quan vam entrar a l'Ajuntament va ser de seguida el que reclamàvem quan estàvem a l'oposició, que era buscar un interventor. Perquè l'Ajuntament de Tossa necessitava tenir un interventor. Perquè hem passat molts anys en precari. S'han passat molts anys en precari. I per tant, una de les primeres coses que vam fer va ser picar on havien de picar, que és administració local, dient a veure com ho havien de fer. Teníem molt clar com s'havia de fer, però demanant ajuda on s'havia de demanar ajuda. Vale? I a partir de l'1 de setembre vam tenir un interventor com cal a l'Ajuntament de Tossa, com calia des de fa temps a l'Ajuntament de Tossa. Ha parlat que hi ha un ple de partides, ha anat enumerant ple de partides que han anat baixant, sí, han baixat, però si vostè s'hagués llegit bé la documentació que se li ha passat, allà es parla que s'ha tingut en compte tot el tema de padrons, s'ha tingut en compte els últims 4 anys, perquè s'ha fet un estudi dels últims 4 anys, que és el que s'ha anat gastant partida per partida. I amb la reunió aquella que vam fer inicial, i en la informativa ja no vam parlar tant perquè vam fer una després d'aquell ple extraordinari que vam fer, que sí que hi era el senyor... No, la reunió informativa. Fisac, no. L'informativa, sí, sí que hi era. No la comissió informativa. La reunió que vam fer prèvia a pressupostos, que sí que hi era, allà vam estar parlant. Vale? I es va explicar d'on havia sortit tot, com s'estava estudiant i com s'havia fet. I vostè tenia aquesta informació. És molt fàcil dir, és que vostès han retallat aquí, han retallat allà, han retallat... Sí, evidentment, s'han retallat del que hi havia respecte al pressupost de l'any anterior. Però s'ha fet en base, no perquè políticament hem dit, vinga, va, ho baixo perquè... Ah, per què hem de tenir aquí 4.000 euros? No, aquí posaré... No, perquè hi ha un estudi dels últims 4 anys, de partida per partida, el per què s'ha hagut de pujar o baixar. Vull dir, no ha sigut perquè, mira, avui ens hem aixecat amb el peu dret i volem posar això. No. Després, què li volia comentar més? Bueno, aquest que li he comentat amb el sentit, el fons de contingència l'he dit, però és que a més, hem lligat una mica amb el fons de contingència, a les bases d'execució del pressupost hi ha que es poden fer despeses per caràcter d'urgència. Hi ha també a la base d'execució que també amb les seves modificacions que es puguin fer en el seu moment es poden fer ampliació en totes aquestes partides o subvencions que puguin haver de poder ampliar-ho. Vull dir que és que sembla que diu que és que aquí deixant a tothom de la mar de Déu. No, senyor Alfonso, no. No és aquest el cas. No és aquest el cas. I del tema pessebre vivent, que podien cobrar? Sí, evidentment que es podia haver cobrat. Però em sembla que m'ho ha explicat moltes vegades i en l'últim plenari es va tornar a explicar, l'últim plenari ordinari, de ple ordinari. Va ser una aposta de l'equip de govern que era tornar a recuperar el pessebre vivent. I creiem que la millor manera de recuperar-lo era fer-ho gratuït, perquè no sabien com podia sortir. Perquè si arriba a ser un nyap i cobrem 3 euros, 4 euros, 5 euros, s'ha acabat el pessebre vivent a Tossa. I per tant, com que teníem una mica recels que no estàvem segurs si podria sortir bé o no sortir bé, conjuntament amb tots els membres que van estar participant, que van ajudant i es van posar al capdavant de veïns del poble ajudant, es va decidir amb ells, no una decisió política, amb ells, de no cobrar. I s'està estudiant per aquest any si es farà un cobro o s'està també buscant tenir sponsors. Però el pessebre vivent, perquè ha parlat directament del pessebre vivent, es va fer tot pactat
amb tots els, la gran majoria de membres que portaven el vol amb el tema del pessebre vivent, de voluntaris, de veïns del poble. I es va acordar que el millor que creiem era fer-ho, perquè hi havia un risc amb el que volíem fer, que si no sortia prou bé, no fos ja un nyap, i a la manera que diguéssim que el pessebre vivent ja seria molt complicat de recuperar, i suposo que això ho entendria. Per tant, estem fent tots els estudis. I m'assembla que no hi ha res més. No sé si em deixo alguna cosa. Ah, el tema de les escombraries. Bueno, sí, les escombraries, sí. He parlat. Parla de Nora. Bueno, escolti, bueno. Nosaltres ens vam trobar, va ser una herència que ens vam trobar. Ja sé que li sap greu, però és així, No. I els camions, com m'apunta aquí el company, nosaltres no els comprem, s'amortitzen. Vale? Vull dir que el tema, tenim l'empresa que tenim, nosaltres no hem volgut pujar bessures tampoc per un tema de volem tenir tots els números d'un any sencer tancat de com és i a partir d'aquí treballar. Perquè com vostè entendrà, acabem d'entrar i molta feina hem tingut per mirar realment com estaven els números, més del que vostè es pensa. Gràcies. Perdoni, volia una paraula, senyor Ramon Gascons? No? No, jo sí, referent al tema de les escombraries, per dir-ho ben clar i català, li repetiré el mateix que li he dit abans. La taxa des de l'any 2014 al 2017 no va tenir cap increment. L'any 2018 es va incrementar un 5,5%. Tenim en compte l'augment del cost en la gestió de la recollida d'escombraries, es pot considerar que aquest increment va ser insuficient per tal de cobrir les despeses. És que no ho he llegit tot i ara li llegeixo tot. Ara, des de l'Ajuntament, s'està consolidant un nou sistema de recollida que té com a objectiu garantir les ràtios de recollida selectiva marcats per normativa. Aquest nou model, la càrrega lateral, porta a porta, però tot això ho té ben explicat, amb noves inversions, ràtios recollida selectiva marcats per la normativa. Aquest nou model va requerir novament de noves inversions per l'any 2019, any que comença el servei. Amb tota la taxa aprovada, amb tot, la taxa que es va aprovar el 2019 tampoc va pujar, va ser la mateixa que el 2018. Jo només he llegit el final, però ara per això he volgut aclarir-lo d'abans. He dit, és evident que tots plegats tenim uns deures pendents d'ajustament d'aquesta taxa i estem treballant amb això, i estem treballant i molt, i amb tots els tècnics de la casa i amb la regidoria. Amb tot, per aquest 2020, tal com ja es va fer el 2019, mantenim la taxa vigent esperant tenir el primer any complet d'aplicació. Quan es compleixi l'any d'aplicació, segons la regidoria i els tècnics de la regidoria, podem anar molt més afinats pel que fa a la despesa a la taxa. Del model de càrrega lateral i recollida porta a porta per tenir les dades definitives i fer l'estudi econòmic molt més ajustat a la realitat. No havia llegit aquest últim paràgraf, però crec que queda clar. És un milió i mig, és un milió i mig. Del 2014 al 2017 no es toca, el 2018 es puja un 5,5, el 2019, el pressupost del 2019 es queda exactament igual i no se puja, i ara nosaltres aprovem el 2020, i és cert, nosaltres venim de 6 mesos d'aquí, i ens ho vam trobar, però no hem volgut apujar la taxa d'escombraries fins que no tinguem clarament l'any de servei com funciona i de quina manera ho podem reajustar. I és feina de tots. Gràcies. La paraula, senyor Gastons. Alguna rèplica, senyor Sánchez? O passem la paraula a Tossa Unida i després li torno... Sí, le había pedido que explicase la partida donde pone subvenciones. Sí, sí, podría dar el desglosado de los 2.500 euros de las partidas a asociaciones de municipios. Euros és el que es va gastar a l'exercici 2019. Aquests 2.500 han de ser una part prevista, diguéssim, d'una quantitat equivalent a la gastada del 2019. L'Associació Catalana de Municipis, i després hi ha Federació Catalana de Municipis amb 926 amb 38. Això és el meu total. Sí que hi ha una assignació a l'AMI, però no està en aquesta partida, que està l'import històric era de 745 euros.
Es decir, que la AMI no está contemplada en esta partida. ¿En qué partida está contemplada la AMI? En la 212.226.01. 212.226.01. Con 745 euros. Vale. Gracias. Això és un històric del que s'ha fet fins ara, no vol dir que necessàriament estigui assignat nominativament. ¿Alguna qüestió més, senyor Sánchez? Bueno, básicamente, como réplica, simplemente decir que lo que han estado repitiendo todo el rato ha sido herencia, herencia, herencia. O sea, yo entiendo que tal vez, como ha admitido el señor Hervías, no son los presupuestos que ustedes querían, y seguramente muchos de los ciudadanos tampoco, pero tampoco pueden escudarse en que es la herencia de nadie. Ustedes podrían haber sido un gobierno valiente, rehacer unos presupuestos, hombre, lógicamente teniendo en cuenta lo que había en el pasado, por supuesto, pero no echen la culpa de todo al anterior gobierno. Nada, simplemente eso. Gracias. Sí, podríamos, por ejemplo, doncs, hi ha un préstec de 900.000 euros allà aturat, per si fa falta, i el podíem haver utilitzat, i llavors tenim un pressupost de 13 milions d'euros i acabaríem anant encara pitjor. Podríem haver fet moltes coses que no ens sembla que siguin correctes i que, a més, des de l'àrea d'intervenció no ens ho aconsellen, perquè, com he dit abans, és intervenció i fiscalització de l'acció de govern. Gràcies. Gràcies a mi mateixa, perdó. Ara sí que és bo, això. Alguna cosa, alguna pregunta més? Una cosa, una cosa. Una última cosa, una última cosa. El crédito que dice de 900.000 euros es el del BBVA. Vale. Bueno, primero, simplemente, es cierto, no hay nada amortizado. No hay nada amortizado. Y me podrían decir exactamente la fecha de vencimiento, porque según esto, el vencimiento es en el 1931. Me parece que no vamos a ir hacia atrás. Entonces, 2031, entonces. Bien, entonces, si no está contemplado en el presupuesto de este año, me gustaría saber si el banco puede reclamar el pago y cuándo lo van a hacer. No vaya a ser que empecemos aquí a tener intereses de demora por impago. Perdoni, un moment, que ens anirem a ser el 931. El té el senyor interventor, home, aquest de... Si és de... Quina pàgina? Això és com allò de... Consell comarcal en comptes d'Ajuntament, però es va del 1931 al 2030. La qüestió és l'última pàgina. L'última. BBVA. 973.000 euros, interès nominal 3 més el rendit. Una rata de descripció. 7 de novembre de 1931, data de venciment. Para que luego digan que no me miro los documentos. Perquè mira que és petit, això. Té molta barra, però bé que ho diguis, l'acaba de mirar. És petit, l'acaba de mirar. És petit. Ja està, gràcies, senyor Sánchez. Passem la paraula a tots unida. Com vulgui, senyora Pujals, perquè sí. Veig que la veig en compte per tot fins al moment. Bueno, sóc Soc la portaveu de Tossa Unida, tocarà defensar el tema a mi. Bona nit a tothom, gràcies senyora alcaldessa. Avui, 13 de febrer, celebrem el ple extraordinari del pressupost inicial per a l'exercici 2020 a l'Ajuntament de Tossa de Mar. Per nosaltres, amb 2 mesos de retard i amb menys informació de la que estàvem acostumats a donar acompanyant els pressupostos. En definitiva, van tard i malament, és la nostra opinió. Durant anys ens apurrinaven amb la mateixa cantarella. Baixeu l'IBI, baixeu els impostos, hi ha molta pressió fiscal i, curiosament, ara que manen, no han baixat els impostos. Esperen a fer-ho el darrer any de mandat o quan canviï d'alcalde? Si és així, ens esperem que també canviï el regidor d'Hisenda, vist l'ho vist fins ara. Durant anys hem sentit que les inversions programades per Tossa Unida arruïnarien el poble,
que no es podrien pagar, que hipotecarien els futurs pressupostos. Fins i tot avui han tornat a parlar d'herència. I ara ens trobem que per l'any 2020 pagarem menys interessos i menys amortització que el que vam pagar en l'exercici 2019. Aquesta és una herència dolenta? D'aquesta herència no en parlen? De l'endeutament de l'Ajuntament de Tossa de Mar estem parlant del tant per cent més baix en els últims 10 anys, 8 anys, un 53%. No van més a crèdit perquè no volen, podrien anar fins al 75% o fins al 110%, no enganyin. Que els números que vam deixar estaven clars, i tant, des del primer dia. Endeutament de 6 milions i mig a 31/12/2019, tal com diu en el projecte de pressupostos, i un pla d'inversions per millorar Tossa valorat en 5 milions d'euros. Aquesta era l'aposta de Tossa Unida per Tossa. Dades que sabien tots els regidors de l'equip de govern des del primer dia. Des del primer dia que van entrar a governar amb tripartit, el juny del 2019, i que des de l'àrea econòmica els hi van entregar a tots. Van trobar-s'ho tot organitzat, amb una modificació de crèdit número 3 pendent, que si haguéssim entrat nosaltres a govern hagués sigut diferent del que han fet i treballat vostès, i el calaix ple. En política local, la mentida surt gratuïta, senyora alcaldessa, i senyor Vies, en aquest cas com a majors responsables d'aquests pressupostos que presenten avui aquí. A la documentació de l'expedient ja hi van fer les al·legacions, ja hi van fer les aportacions corresponents, hi hem treballat, i consta doncs aquest abans de liquidació del pressupost tancat a 30 de setembre. Tant que treballen, s'ho facin mirar. Aquestes alçades creiem que hauríem d'haver ja parlat de la liquidació del pressupost 2019, que podríem treballar amb unes dades doncs, més reals. En definitiva, ens preguntem com porten els números, com parlen, com contacten, quina informació tenen amb Xaloc. Dir el mes de febrer de 2020 que s'ha recaptat 32.000 euros d'IBI durant el 2019 en aquest informe demostra que la poca feina que hi ha darrere d'aquests números del pressupost demostra la poca feina que hi ha darrere dels números del pressupost. Senyor Vies, com a regidor de l'àrea, números que ens porten avui a aprovació. Des de Tossa Unida creiem que això no és la manera de funcionar, almenys la nostra. La regidoria d'Hisenda en aquests 8 mesos creiem que no ha estat capaç de posar els números al dia. S'atreveixen a parlar d'un pressupost de recuperació, de què? De les velles formes de tractar l'economia municipal com van fer quan governaven? Repassarem ràpidament el pressupost perquè ja s'ha fet tant per el regidor com per l'alcaldessa i també s'ha fet per l'equip de Ciutadans. El farem un repàs en el que d'entrada veiem que els ingressos per la taxa i el preu públic de les escombraries, i se n'ha parlat, no cobreixen les despeses de recollida i tractament. Dediquen diverses pàgines de la memòria i de l'informe econòmic i financer a justificar-ho. Crec que l'alcaldessa doncs, també ho ha explicat. Parlen d'herència, doncs sí, l'herència del projecte de futur de la sostenibilitat d'aquest municipi. Per això no amaga la realitat l'informe i estem d'acord, acceptem, és una herència d'un projecte. Creiem que no han fet la feina quan tocava perquè si no tot això ja ho tindríem i si ara diuen que tenen aquests estudis fets doncs ens els ensenyin. La posta en marxa del nou servei que es va fer el 2019, tots ho recordarem, tant els que ens miren des de casa, els tossencs, com nosaltres, en van pagar les conseqüències polítiques de les moltes mentides que es van dir. Ara es veuen obligats a reconèixer que la gestió del residu del municipal, pot seguir sent un èxit, però s'haurà de treballar. I estem d'acord i si volen hi treballarem amb vostès. Però ni una modificació en les ordenances fiscals, també els hi diem van tard. Però hi ha assumptes que ens preocupen més si parlem del futur immediat de Tossa. Veiem que arreglar els aparcaments no està entre les prioritats d'aquest equip de govern. No importa si són asfaltats o amb un ferm més ecològic, com se'ns ha dit en aquest plenari. L'important és que estiguin nets, arreglats i de qualitat pels nostres veïns i visitants. Desgraciadament, el pressupost inicial no recull aquesta prioritat. Tampoc apareix l'obra del nou dipòsit.
de l'aigua regenerada, necessari per donar aquesta solidesa a la xarxa municipal. Tampoc és una prioritat inicial per a aquest equip de govern? No veiem cap partida per fer front a les despeses derivades del temporal Glòria. Tossa no pot esperar a modificacions que es faran al mes d'abril o al mes de maig. D'això ni diuen planificar. Ja hem sentit durant les intervencions anteriors que la senyora alcaldessa deia que estaven esperant que arribessin totes les ajudes, subvencions, doncs esperarem i veurem com les incorporen a través de modificacions en aquest pressupost. De moment, cap partida de diners municipals per fer front a aquestes despeses derivades del temporal. Per rematar el tema i com a exemple, la partida dedicada, i ja s'ha dit pel nostre company anteriorment, de reparació, manteniment i conservació de riera, platges, camins i aparcaments, per nosaltres elements claus del municipi, es redueix un 27,59%. I no serà que no necessitin destinar-hi diners. Dir que un dels objectius principals del pressupost és millorar l'espai públic fa riure. I és no dir la veritat, els números no diuen això, almenys els que ens han presentat en aquest pressupost inicial. I de Cala Servi parlen de pressupost cultural i com es faran i com es faran les obres. Hem vist una adjudicació en la darrera última junta de govern que vam poder llegir ràpidament abans d'ahir quan la vam rebre. També esperaran el superàvit del pressupost 2019 per fer totes aquestes inversions. Estem amb ganes de veure aquesta liquidació del pressupost 2019. En la memòria del pressupost de l'any 2020 ens expliquen que les inversions aniran a càrrec del superàvit de la liquidació del pressupost del 2019. Però això endarrerirà les obres d'inici. D'inici, ja sigui com l'exemple de l'adequació que els he dit dels pàrquings, és clar, si les volen fer. Cap inversió inicial per a la zona esportiva, tot i que ho diuen en el projecte d'inversions, no l'hi veiem. El ritme que porta la regidoria d'Hisenda, creiem que la liquidació del pressupost la veurem el mes de març o el mes d'abril, si ens ho poden dir, i la possible modificació pressupostària un mes després, però actuacions com els aparcaments, tenir Tossa a punt per la Setmana Santa, no poden esperar. Volen donar una imatge turística de deixadesa? Nosaltres no. Això no podem permetre-ho i esperem que no ho facin. Per molt que incrementin la partida destinada a despeses de turisme, primer cal tenir el poble a punt pels visitants i turistes, i tal com s'ha dit, després del Glòria encara més. Ens agradarà saber en què gastaran els diners de la partida de turisme, però ja ho irem seguint. Hi han col·laborat els empresaris? Del pressupost 2020, en el seu conjunt, poca cosa més a dir. Cada equip de govern marca les seves prioritats. Pressuposta com considera més adient. I això ho respectem, però no podem compartir-ho i menys votar-ho a favor. Esperarem, doncs, la liquidació del pressupost 2019, tot i que avui estem presentant el pressupost inicial del 2020, que veurem doncs, quan quedarà aprovat definitivament, i a veure com distribueixen aquests superàvits per conèixer el veritable tarannà del tripartit i les modificacions de crèdit posteriors ens serviran per poder, com a mínim, opinar com gestionen els diners de tots els tossencs. Encara ens queden algunes preguntes que voldríem fer al regidor de l'àrea si ens contesta la intervenció. Senyor Vies, per què l'abans de liquidació del pressupost de 2019 que ens presenten en el projecte de pressupostos només recull que s'han recaptat 32.551,52 d'IBI durant el 2019? Ens podria dir quan puja la regularització catastral del 2019? No ho hem vist en l'explicació de la memòria. Quin és l'import liquidat, quin és el tant per cent de cobrats i si això afectarà o no directament aquest pressupost 2020 que avui presenten com inicial. Una tercera pregunta, del pla d'inversions 2019 que us hem parlat de 5 milions d'euros que vam deixar el juny del 2019, ens poden dir quin percentatge s'ha executat? Què faran i què no executaran del pla d'inversions? Quarta, Xaloc ja ha fet les liquidacions d'ingressos del total del 2019? Cinquena, creu correcte pressupostar com ingressos, subvencions finalistes? Però... Cinquena,
creu correcte pressupostar com a ingressos subvencions finalistes que encara no han obtingut? Sisena, creu correcte oferir subvencions als veïns sense partida per pagar-les? Gràcies. Si em permets, senyor regidor, vull comentar... Tard i malament era clar que ens ho diria. Jo crec que el 2018 o el 2019 vostès podeu anar a aprovar el desembre. És igual, tard i malament tenim... Anem com la Generalitat nosaltres. Anem una mica retreçats perquè hem començat més tard. Que ens ho fem mirar? Bueno, ja ens ho farem mirar. Vostè mira si aquests dies a les platges hi ha maquinària treballant perquè es vagi preparant tot per Setmana Santa? Ho veu? S'hi fixa? S'hi fixa, no? Ho deu veure. Doncs com pot suposar, ho fem perquè aquesta deixadesa que li agrada tant dir en públic, la deixadesa que es trobaran la gent quan arribin, no se la trobin. Encara que l'apartat de contingència sigui zero, nosaltres hem seguit el que ens han dit en totes les reunions els estaments supramunicipals que havíem de fer. I tothom ha pogut veure, no només vostè, senyora Pujals, sinó tothom, com estem treballant a les platges malgrat el contingent sigui zero, perquè tampoc volem la imatge de deixadesa. Els números al dia jo crec que els hi tenim i molt. De tota manera, per qualsevol dubte que tingui, no dubti en demanar-ho aquí davant seu, el senyor interventor, Xavier Hernández, que li contestarà tot el que vulgui, perquè acaba de despotricar en públic de tot el pressupost municipal. Sí, senyora. Que dediquem les pàgines que fan falta per explicar tot el que expliquem. Doncs sí, les dediquem i ho expliquem. Ho expliquen. És una feina conjunta de totes les regidories més l'àrea tècnica. I de l'herència, sí, senyora Pujals, de l'herència. M'ha dit tres coses, ens ha dit tres coses. Els aparcaments, el dipòsit de l'aigua regenerada i la casa a Servi. Senyora Pujals, aquest és el seu pla de foment 2018, agost 2018. Aquestes tres figures, aparcaments, dipòsit d'aigua regenerada, que l'únic que vaig fer una servidora va ser anar a mirar que ens donessin autorització per posar-ho en una parcel·la de qui fos, i la Casa Servi forma part del Pla de Foment 2018. Pla de Foment que vostè s'ha atrevit a escriure, que jo havia matxacat i m'havia obsessionat des del principi per eliminar-lo. I que la rialla pública va ser el dia, el mes de juliol, vam anar ja a la Direcció General de Turisme a salvar el Pla de Foment. I quan hi vam tornar a anar fa poc temps per acabar de resoldre temes, perquè se n'adoni a veure si és que me'l vull carregar o no, els hi vaig portar i vaig dir, mira què diuen, diuen això, i em van dir, i tu ets aquesta que et carregues el Pla de Foment, i has vingut dos cops? Li vull dir, senyora Pujals, li vull dir que això que va escriure aquí, i que li he portat subratllat, que diu, la Generalitat va subvencionar el projecte present per l'Ajuntament el 2018, sí, senyora Pujals. L'import subvencionat de la Generalitat ha passat d'1.871.000 a 1.800.000. Miri, aquest pla de foment diu com que la Generalitat ha denegat la subvenció del projecte 2019, que també el vam demanar, sort que ens l'han denegat, Sort, perquè una subvenció de 1.800.000, perquè són 800, 891, 55 euros, una subvenció del pla de foment de 1.800.000 euros retorna a l'Ajuntament el 18%, 300 i pico de 1.000 euros. El senyor Vies té els números molt més clars i li ha donat exactament la quantitat. D'aquests ja en van cobrar 175 i en queden per cobrar una part. A quina ment li cap que un ajuntament com aquest es pugui comprometre a una subvenció de 1.800.000 euros que només té de retorn 300 i pico de 1.000 euros. Sí, senyora, sí que tenim memòria. I tant, i herència. I l'aparcament que vostè parla, i el dipòsit d'aigua regenerada, i cal a Servi, que ja li anirem dient a mida que es vagi fent tot, i ho anirà veient, igual que veu les màquines netejar, perquè la imatge de Tossa sigui la que tots volem, els que ens veuen a casa, els que són aquí, tots nosaltres, quan arribin per Setmana Santa, vostè també veurà com mica en mica anem fent tot el que anem fent. Del Pla de Foment 2018. Aquest pla de foment que jo em vull carregar i que vaig portar el que vostè diu que em vull carregar a la Direcció General de Turisme perquè ho veiessin si m'ho volia carregar o no. D'acord? També ho tenen allà a l'arxiu. El temporal Glòria. El temporal Glòria, miri, senyora Pujals, farem totes i cada una de les modificacions que ens facin falta. Veig que us fan que rieu molt. No sé, jo tinc aquest to de veu, perdoni'm, senyora, se la dic. Farem totes les modificacions que facin falta. Totes, perquè el poble faci goig
i perquè quan arribi la gent es trobi la sorra com se l'ha de trobar, les platges netes i el mobiliari urbà el més adecentat possible. Diu, quedarà aprovat. Bueno, quedarà aprovat després de que vostès hagin presentat les seves al·legacions al pressupost i hagin contestat i acceptat o no les seves al·legacions al pressupost. Sí, sí, és que ha dit, quedarà aprovat, m'he apuntat, diu, quedarà aprovat després de les... Jo he apuntat, després de les seves al·legacions, si és que en fan, que és de suposar que en faran. Referent a les 5 preguntes que ha fet, crec que les que fan referència a Xaloc, les que fan referència a subvencions finalistes i no sé què ha demanat el 2019, són preguntes tan tècniques que jo penso que les ha de contestar el senyor interventor. Si li vol dir una per una, sisplau, em farà un favor, si hi ha alguna que no és d'intervenció, tècnicament parlant, ho contestarem. Ah, el torn nostre, d'acord. Doncs, alguna cosa més? Sí, li puc contestar a vostè, quan em doni la paraula. Té tot el dret. Si em permet, jo voldria primer... Ah, que també referent al que ha dit la senyora Pujals? Ah, doncs contestem després. Quan em doni la paraula, jo parlaré. Gràcies. Doncs, senyor Vies, com vulgui. Parla que no tenim memòria, parla que anem tard. Has de recordar com va aprovar vostè el pressupost l'any passat? No se'n recorda? El desembre. No, vostè va aprovar inicialment el desembre. Es van presentar al·legacions i a la informativa de ple, un cop ja convocat el ple, van passar per caràcter d'urgència la desestimació de la totalitat de les al·legacions. A la informativa del ple. Aquestes són les seves famoses maneres de fer. I vostè anava molt bé en temps i forma, però es va passar de frenada. Perquè vostè va agafar i, com que tenia pressa per aprovar, perquè és l'excusa que ens van posar, que tenien pressa, vostès van anar corrents i van fer. Parla que no donàvem la informació, no els hi donem la informació. Perdoni, feia temps que no es feia una reunió prèvia a la convocatòria de pressupost. Temps. No hi ha això. Sí, i és veritat. Deixa. Parla de que el 53% d'endeutament. Sí, està bé. En cap moment mai se li ha dit que no, però és molt fàcil tenir la pressió fiscal com la tenim. Evidentment que no hem baixat la pressió fiscal, perquè no hem tingut temps. Perquè vostè, me sorprèn, perquè hi ha un moment que vostè ens diu que nosaltres no tenim memòria. I ens parla que els números, el dia que vam entrar, estaven molt clars, però després ens diu que els números no estan molt clars. Dic, bueno, en què quedem? Estan clars o no estan clars? Què passa, que estan clars quan estan vostès i quan no? És la fase de dir, bueno, és que vostès no en saben? Bueno, de moment tenim un interventor com toca, cosa que vostès no en tenien. Parla també del tancament de la liquidació. Vostès ens informaven del tancament de la liquidació en temps i forma? Que fins i tot amb el ple de pressupostos li havien de preguntar? Quan després havien de fer l'ordinari també li preguntàvem? Me sembla que la que no té memòria és vostè. I perdoni que li digui. Després parla del tema dels aparcaments i el pla de foment. Recordaré una dada. Vostè era coneixedora que estava en un pla econòmic financer? Que l'Ajuntament havia aprovat un pla econòmic financer? Vostè que era de l'àrea d'Hisenda? Vostè que portava l'àrea d'Hisenda? Vostè tenia la previsió, que per posar un tall d'exemple, que en el capítol 6 d'inversions, vostès en el pla econòmic financer deia que gastarien 500.000 euros i a 15 de juny, quan nosaltres vam entrar, ens vam trobar que ja havien gastat més d'un 1.200.000, incomplint el pla econòmic financer. I vostè ve a dir que anem tard i malament i que d'allò, perdoni, vostè sí que ha de tenir memòria. Ha de tenir memòria que si aprova un pla econòmic financer, si més no, intentar complir-ho. Jo ja sé que hi havia eleccions, tots som coneixedors que hi havia eleccions, i evidentment, esclar, venen eleccions i hem de gastar. Però, escolti, hi havia un pla econòmic financer que li marcava, que ha aprovat per vostès, no pas aprovat per la gent o un altre partit polític, no, ha aprovat per vostès. Vostès van dir, gastarem això. Ho van aprovar per plenari en el maig del 2018, si no recordo malament. I van aprovar tot això, que complirien tot això. I no van complir.
perquè n'hi ha moltes ítems que no van complir. Amb el tema d'ingressos, sí. Amb el tema d'ingressos, sí. Però amb el tema de despeses, no. I del tema de les preguntes, evidentment, jo ja li vaig dir en el passat ple, si no recordo malament, jo no soc tècnic. Per tant, totes les preguntes tècniques té la, vostè pot anar a preguntar-los perquè té la porta ben oberta. L'altre dia va preguntar-ho. Hem d'entrar per registre o hem de demanar permís? I li vaig dir que no calia, que ja podia anar a parlar amb els tècnics sempre que volies. Ja ho fan, igualment. Vull dir, no cal ni que els demani permís, perquè ja ho fan. Vull dir, és vist i notari. Però vull dir, potser té, pot anar quan vulgui. És que nosaltres no tenim cap inconvenient, la porta és oberta. L'Ajuntament és de tots. I els tècnics estan per tots, per igual. Per tant, vostè quan vulgui pot anar a preguntar. I ara, senyora alcaldessa, si l'interventor li vol contestar les preguntes, jo em sembla que tot el que tenia, si d'allò més endavant... Les preguntes de caire tècnic, perquè m'havia oblidat de dir aquesta xifra de que amb el pla econòmic financer doncs, es podia gastar com a molt 500.000 euros i se'n va gastar més d'un milió el primer semestre i per tant doncs, ja ho ha dit ell, ja no és de, ho ha repetit, no calia. I les preguntes de caire tècnic les contesti el senyor interventor, si us plau. Xavier, li podeu passar o que s'aixequi un moment? No, perquè... no caldrà. Per part de Tossa Unida només volíem saber si el senyor Arbies ens podia donar aquesta informació. Per molt que digui que ell no és tècnic, és el regidor de l'àrea i hauria de saber doncs, com a mínim aquests números. De cares al senyor interventor, no es preocupi, els hi farem arribar, ho vindrem i els hi preguntarem i ens les pot contestar. Vull dir, no cal que ara ens les expliqui. Només era simplement per si el regidor de l'àrea doncs volia fer aquestes aportacions, perquè clar, ens diuen que despotriquem, no despotriquem, que l'herència, el treball, escolti, hem treballat, vam venir a la reunió primera, vam venir al preple, han hagut de fer diligències, d'una documentació, que bueno, serà el tècnic el que té la culpa, ara li donen les culpes al tècnic, han hagut de fer diligència, però no, és Tossa Unida, que l'equip de govern no es miri la documentació, no es preocupi de tenir-la en temps i forma, perquè a febrer, som a febrer, i ens vulgui dir que és Tossa Unida qui no fa les coses com toca. Hem participat, clar que ho he dit, tard, som al febrer, del desembre al gener. Si per vostè... Sí, té raó, ha deixat parlar ella, és el seu torn, sí. Hem treballat en la reunió inicial, hem tingut que fer diligències per errors, per falta de no haver-se mirat vostès la documentació abans, perquè si no, no ens la presenten a nosaltres. A què dediquen el temps tant de treballar? I faig les preguntes al senyor Arbies perquè és el responsable de l'àrea d'Hisenda. Si vostès em diu que les tinc que fer el tècnic, doncs ja els hi faré. No tornin a dir que no tenim interventora, perquè tenim interventora i tenim un TAC. O sigui que diuen el que volen quan volen. De la mateixa manera doncs, que no els agradarà que els ensenyi el paper, que quan ells eren a l'oposició feien aquests escrits demanant el que ara no han posat al pressupost. Doncs no parlaré de passat, no es preocupi, però qui té que tenir memòria és vostès, dos que eren regidors de l'àrea i ara són a l'equip de govern. No parlarem de passat per part de Tossa Unida. Parlarem de futur i per això hem treballat en aquests pressupostos. Hem fet aportacions, les vam fer per registre, els hi vam dir que prediquessin l'exemple, tampoc ho han fet. No hem parlat nosaltres del fons de contingència, ho han fet des de Ciutadans. Vam entendre que no era la seva aposta, no els hem criticat. Volen dir el que no és? Vostès mateixos. Contestant a la senyora alcaldessa, doncs només faltaria que no fessin les modificacions per totes les ajudes que vinguin del Glòria. I si cal, també irem nosaltres a buscar-les, perquè quan ens vam tenir que remengar pel Glòria, ens hi vam arremengar. I a la platja hi vaig cada dia a veure-ho. I al vespre, quan faig la ronda també, que també em trobo altres regidors del consistori. O sigui que no digui el que no és, senyora Colom. Tard i malament, sí, ho repeteixo. Deixadesa en públic? No, no es preocupi. Sempre que hi ha hagut alguna cosa, els hi hem dit primer. WhatsApp. No ho hem publicat a xarxes, els hi hem passat les coses, quan hem vist que el municipi això no estava bé, això no estava endreçat, i si no, reconeixi-ho en públic. Que el WhatsApp que tenim de Cartipàs, les imatges que passem són de millora, les podríem publicar a xarxes com es feia en altres èpoques, i despotricar a Tossa, no ho farem, senyora Colom. Molt bé. I del pla de foment jo no n'hi he parlat, n'hi he parlat de projectes de futur. Vostè ha volgut parlar del projecte del pla de foment, però no sé per què n'ha parlat, perquè en el pressupost que es presenten no en parlen de cap de les maneres. O sigui que no sé per què parla del pla de foment quan tampoc està inclòs, si el vol salvar, i com el salvarà si no està inclòs en el pressupost que presenta vostè. Vull dir, el tema del pla de foment, vostè mateix s'ha fet, que diríem malament, una empanada mental. Doncs ja la solucionarem quan toqui. No l'han presentat aquí, no està escrit aquí, no ho han fet constar en la memòria. Doncs ja ens ho presentaran quan toqui. Ha sigut vostè que ha volgut parlar del pla de foment.
No hi veiem cap partida del pressupost i tampoc en havíem parlat. També doncs, els hi han denegat, ja que ha parlat vostè, doncs, potser que ho diem. El pla de foment, el que havíem demanat a l'anterior equip de govern, 2018-2020. El que va fer l'actual de govern, que ha costat uns 6.000 euros de redacció, no els hi han donat, o sigui que és una altra partida de diners gastats sense haver tingut un resultat de subvenció. Doncs així és com treballen vostès. Que em qüestioni que 1.800.000 euros pel pressupost de respecte 13 milions que té l'Ajuntament de Tossa no es pugui gastar 1.800.000 i que haguéssim rebut només 350.000 euros, que era el màxim que podíem rebre de la subvenció, si us llegiu les bases del pla de foment, i vam ser dins dels 50 municipis amb més puntuació de Catalunya en què ens van donar aquest pla de foment. Potser no ho sap perquè a vostè no li van donar. Això és que explica la versió que li interessa, senyora Colom. Retornar la inversió del pla de foment no li servirà a la cantarella de «Ai, només ens en donen 350.000, no podem invertir 1.800.000». Això els empresaris de Tossa i més després del Glòria de les inversions que hauran hagut de fer saben doncs, que el municipi de Tossa es pot permetre fer un pla d'inversió d'1.800.000. Almenys des de Tossa Unida creiem que Tossa s'ho mereix. En resposta al senyor Vies, el del tard, quin dia som? 13 de febrer, no li tornaré a repetir. Maneres de fer, doncs les que hem fet sempre, i més a l'àrea econòmica, vam donar els números des del primer dia, ho hem explicat de la millor manera, i jo intentava contestar les preguntes que em feien, si eren tècniques i les teníem un informe, doncs també les contestava, me les mirava i no tenia cap problema. La seva manera de fer serà que anem directament en el tècnic, per nosaltres cap problema i agraïts, però ens estranya que aquest equip de govern tingui un regidor d'Hisenda que no vulgui donar les explicacions en el, que li han fet les preguntes en el plenari d'avui de pressupostos. Els números els tinc clars, senyora Colom, els tinc claríssims, o perdó, m'ho havia dit el senyor Vies, els tinc claríssims, i de la mateixa manera que li he dit que quan ens ho vam trobar malament el 2011 i vam tenir que aprovar dos pressupostos en un mateix exercici, que la senyora Colom digui que hi ha un pressupost de 6 mesos, no, els pressupostos van per any, senyora Colom. No pot fer aportacions com que és un pressupost de 6 mesos, no, el pressupost és anual. I en cap moment doncs el que tenen és cap mentida, hem sigut transparents, hem intentat col·laborar al màxim amb aquest pressupost, hem fet les aportacions quan tocava, de les que ja n'havíem parlat no les hem tret avui aquí per treure els plats bruts, pensàvem que haurien sigut doncs, prou coherents per fer un pas endavant i pensar que aquests pressupostos, com ha dit el senyor Fisac, ens pensaríem que serien d'una altra manera, però no, han fet històrics de 4 anys, ens n'alegrem doncs, que la feina que diuen que els nostres interventors o els nostres tags que teníem doncs, no ho feien bé perquè que hagin agafat el resum dels últims 4 anys per fer aquests pressupostos nous, ens n'alegrem. I aquesta herència creiem que és positiva per Tossa, esperem doncs, que vostès també li deixin. Moltes gràcies. Senyor Vies, em permet un moment? Sí. Gràcies, molt bé, senyora Pujals. Esclar que he tret el pla de foment, esclar que l'he tret. És que ha parlat de 3 temes vostè. Els té aquí, pla de foment, els té aquí, el dipòsit, la ruta europea del racionalisme i els aparcaments. Què vol que li expliqui? L'última conversa en turisme la setmana passada, vol que li expliqui? Ho farem, però sap què passa? Que de moment hem hagut de demanar un aplaçament. D'acord? Perquè a la data que això havia d'estar fet, aquest pla, que és clar que l'he tret, perquè és el seu pla, objectiu 2000, tot subjectiu 2020, però va signar el 2018. Correcte. Per tant, estem en ell, l'estem intentant salvar. Sí, cap problema, si jo no li he parlat del pla de foment, els hem donat un vot de confiança perquè el salvi. Sí, que n'ha parlat, no n'ha parlat, perquè ha parlat de 3 actuacions que formen part del pla de foment. I com que ha parlat de 3 actuacions que formen part d'aquest pla de foment, del dipòsit d'aigua regenerada, dels aparcaments i de la casa Servi, com que ho sabia, que ho diria, per això li he portat per tornar-ho a dir. A més a més, d'empanada mental, cap. De projectes, sempre, moltes vegades fas projectes que no serveixen. Vostè ha dit, i vam presentar el 2019, i vam fer projectes, i no els hi han donat. Doncs miri, ja que estem en el camí, li diré, en aquell famós pont que tothom voldríem i a tothom ens agradaria molt del carrer Nou i que no es pot fer, a la casa també n'hi ha de projectes que no han servit per res i també han costat diners i també s'han encarregat enginyeries determinades i tampoc s'ha pogut fer, però això els hi ha passat a vostès, ens ha passat a nosaltres i passarà a molta gent. Si el pla de foment 2019 no ens l'han donat
Hi ha unes despeses de projectes del senyor Vilagran per acabar el segon projecte del FAR? Sí, senyora. Sí, senyora. I no ens l'han donat. I li dic, sort que no ens l'han donat, perquè aquestes subvencions que et representa deixar anar de la teva butxaca, de l'heraldi públic, dels diners de tothom, un milió i pico perquè et donin el que et donen, doncs francament, val la pena plantejar-s'ho. Però en tot cas, qui ha tret el pla de foment, parlant de tres actuacions, ha estat vostè. Referent a el que comenta de que no podem contestar, sí que li podíem contestar i tant, però jo li agrairia que em tornés a dir els cinc punts que ha demanat, perquè no me'n recordo, no els he saltejat. Primer punt. Com que estan gravats, ho poden tornar a mirar per la videoacta. Si vol ara, els hi torno a dir, per mi cap problema. M'agradaria ara perquè, segons que es pot contestar, i ara en públic que tothom ho senti. Ah, perfecte. M'explico? Un moment que trobi el paper. Gràcies. Vinga, som-hi. Són cinc les preguntes que ja hem efectuat. I és... Per què l'abans de liquidació del pressupost 2019 recull que només s'ha recaptat 32.551.52 de l'IBI durant l'any 2019 en aquesta columna dels recaptats de xaloc? Ja està. Dos. No, si la vol contestar, potser serà més entenedor per la gent que ens veu, no? Interventor, pot contestar aquesta, sisplau? Poseu-li, sisplau, o que s'aixequi un moment. Ah, té, mira, aquesta m'és igual, més feina. No. Jo li dic que li faríem despesa en el despatx. No, però és que prefereixo més... Per part de Tossa Unida ho podem fer al despatx, vull dir, cap problema. A mi m'agradaria més que es contestés en públic i que se sentís les preguntes que ha fet la senyora Pujals. Si no s'ha de sentir, jo li cedeixo el meu... Que quedi clar que les preguntes anaven pel senyor regidor de l'àrea. Gràcies. Ha quedat claríssim, però li repetim que com que, escolti'm, que no portaven vostès a vegades aquí tenien que feia d'interventor aquí i contestava les preguntes tècniques? I dos, que té algun problema que contesti les preguntes tècniques el senyor interventor? Té algun problema, senyora Pujals? Li pregunti a ell, per mi no, jo ja les he fet, si les vols contestar, algú les contesti. Deixa'l contestar, no vagi dient que contesti el polític. Deixi contestar tranquil·lament el senyor interventor les preguntes tècniques. Hi ha poc més. Hem conegut de cada mensualitat després de la liquidació de xaloc. Normalment, en exercicis anteriors no es comptabilitzava fins al 30 del 12, que era la tònica habitual. Aquí ara s'han intentat redreçar el 2019, però hem sol·licitat a xaloc un sistema de comptabilització automàtica mensual. Ara bé, com que s'ha sol·licitat a partir de setembre-octubre, hem seguit amb la tònica d'exercicis anteriors de comptabilitzar a 30 del 12 la liquidació definitiva. Per això vostè veu en la columna de drets reconeguts nets 32.000 en la fase 30, al tercer trimestre, però la previsió i l'estimació de drets reconeguts la mateixa abans de la liquidació és de 6.032.000. I ara amb la liquidació ja definitiva ha arribat, que em sembla que la pregunta era abans, si havia arribat o no la liquidació de xaloc, no ha arribat a res. Doncs estem a punt de poder ja treballar la informació per poder processar-la i poder elaborar la liquidació tan aviat com tinguem mínim temps per poder ja encarregar-ho i que sigui satisfactori per tothom que es tingui la liquidació el més aviat possible, que és el que es pretén sempre. Això és l'explicació de per què a la columna de drets reconeguts surt de 32.000, però l'estimació de drets reconeguts la mateixa, de 39 són 6 milions. Gràcies. La segona és si ens podria dir quan puja la regularització catastral del 2019 de l'impost liquidat, dels tant per cent de cobrats i si això afectaria el pressupost 2020, ja que en aquest pressupost no se'n parla de la mateixa manera que s'ha fet els comentaris per les escombraries i per tot això, doncs no se'n fa cap esmena de l'explicació d'aquest increment d'ingressos. Gràcies. La previsió del DIVI d'aquest any s'ha basat en totes les regularitzacions que es tenen contemplades a la mesura que el PROR es va actualitzant. La regularització, si vol, li faré la consulta perquè me doni la informació. La informació que ens ve relacionada amb tots els poders del DIVI municipal és una informació que ens ve determinada. Jo consulto la informació i la proporciono. O sigui que no està inclosa aquesta regularització en aquests projecte de pressupostos? Està basat en base als padrons de facilitat xaloc, a la mesura que contempli la regularització estaran dintre dels padrons. Podrem desglosar-los? Els podrem desglosar. Moltes gràcies.
del pla d'inversions 2019, doncs ens podrien dir en quin percentatge s'ha executat, i aquesta doncs era més que res per la voluntat política. Crec que l'interventor no crec que me la pugui contestar, perquè era de voluntat política de saber quines prioritats té l'equip de govern respecte al pla d'inversions. Per això la resposta anava directa al regidor de l'àrea, el senyor Arbias. La pregunta era clara, ens pot dir quin percentatge s'ha executat, què faran i què no executaran del pla d'inversions? El pla d'inversions, es refereix al pla de foment? No, pla de foment és una línia de subvenció i pla d'inversions és el pla d'inversions de 5 milions d'euros que vam deixar a juny del 2019. Aquest i que no veiem com està reflexat en la proposta de pressupostos 2020. No, evidentment, perquè és un pla d'inversions que nosaltres hem de refer tot l'equip de govern. I el que creiem que s'ha de fer es continuarà fent i el que creiem que no, no. Si es refereix també en part al pla de foment, ja l'hem contestat. Li parlo del pla d'inversions, sí, no li parlo del pla de foment. És el pla d'inversions i... és un pla d'inversions que vostès van fer. Ara hi ha un nou equip de govern, agafa el pla d'inversions i revisarà tot. Del que vostès van proposar, si hi ha coses que creiem que s'han de fer i que són bones pel poble, per millorar el poble, no tenen per què, perquè sempre ho hem dit, el que funciona no s'ha de tocar. Si són coses que van a fer, que han de funcionar i han d'estar bé, no tenen per què. Però poder hi haurà d'altres que nosaltres creiem que són més interessants fer-les d'una altra manera o una altra cosa. Val, o sigui que en aquesta pregunta número 3 és que en definitiva la resposta estan refent aquest pla d'inversions tot l'equip de govern. Està treballant. En 8 mesos no han tingut temps. Gràcies per la resposta. La quarta pregunta, lo de les liquidacions dels ingressos de Xaloc, que ja ho ha contestat l'interventor i crec que ja m'ha donat resposta també amb el fet de que si, bueno, lo que si és correcte pressupostar com a ingressos subvencions finalistes que encara no han obtingut. Pressupostar com a ingressos subvencions finalistes en el capítol 7 hi ha les transferències de capital que són les previstes de cara a finançar les inversions. Sí, però són propostes, no són adjudicades. És una previsió de subvencions que es demanaran, que no sabem si concediran o no. Exactament. I que en definitiva doncs, algunes de les inversions sabem que ja s'han executat, que aquest és un altre tema que bueno, ja podem parlar en un altre moment, però inversions com les portes de la Casa de Cultura, una tasca que ja s'ha fet, que ja l'han posada, que encara no tenim pressupost aprovat i ja s'han gastat els diners. Sí, això són les maneres de igual, fer del nou equip de govern. Perdoni, i l'última pregunta? Afegi l'última, doncs. El que vulgui, si vol parlar. No, perquè és que ve, em va molt bé, ve col·lició de les portes. També s'ha fet una diagnosi del nucli antic i la subvenció encara no ha arribat. Sí, sí, d'això. I també s'ha fet, esclar, ja ho veurà, ja arribaran, no pateixi, ja arribaran. No, no, però sí. També s'ha fet, i d'altres, és a dir, no posi només l'exemple de les portes de la Casa de Cultura, perquè la diagnosi del nucli antic també està encarregada des del mes de, no sé si juliol o setembre, i també està subvencionada i encara ha d'arribar, i n'hi ha d'altres que ara no voldria equivocar. Li recomano que quan pugui es miri la base 28 d'aquest capítol, de tot aquest llibre que té, la base 28 de les subvencions i del pla estratègic de subvencions. És molt interessant ja que s'ho miri. Doncs, no sé i és de les que han modificat. Jo crec, exactament. El que passa que no, normalment no s'acaba comptabilitzant un ingrés si no és segur i bueno, veurem aquesta previsió de subvencions a final d'any quin serà el retorn de tot això que ja han encarregat sense tenir els diners, que diu que vindrà per subvencions, doncs ja en parlarem a final d'any, ara sí, sí. Crec que és parlar-ne per parlar, però simplement volíem que quedés constància doncs, que aquest pressupost que presenten avui inicialment tindrà que tenir unes modificacions corresponents i ja analitzarem doncs, aquestes modificacions doncs, si són per bé, com és pel Glòria, o si és per malament, perquè hi ha ingressos que no han vingut, que vostès ja s'han gastat. Doncs li repeteixo, tant amb el tema de diagnosi i feina amb habitatge en el nucli antic, en el tema d'igualtat i en el tema de cultura, a tot arreu ja ens hem, ja tenim feina feta i subvencions per cobrar. D'acord? Gràcies. Perfecte, seguirem el tema de les subvencions. Jo voldria, per acabar, si no el deia, jo en cap moment a vostè li dic que no s'hagi mirat la documentació, l'he dit al senyor Sánchez. No, no, ho dic perquè m'ha dit, que jo li he dit, jo no li he dit pas. I després diu que del pla de foment no han parlat, sí, vostès van entrar a un registre i van preguntar, nosaltres els hi vam contestar i en el plenari també contestem. Vale? I després m'ha sorprès també quan s'enfada pel tema d'intervenció. Pel tema d'intervenció vostès, quan va canviar l'alçal, l'interventor que havien nomenat el 2013 accidental per decret d'alcaldia, que primer per decret d'alcaldia al cap de 3 mesos ja queda amb la llei derogada, però després a partir del 2014, com vostè ha de saber, suposo que sap,
qui és l'òrgan competent per nomenar els interventors no és l'Ajuntament, és l'administració local. I des del 2014 fins al desembre del 2017 vostès van estar sense interventor anomenat per administració local. I va ser quan nosaltres vam haver d'abandonar un plenari de pressupostos perquè ja estàvem farts que ens prenguessin el pèl. Tenien un tac, sí. Havien vostès accidentalment havien posat un interventor, sí. Però va ser a partir del desembre del 2007 que van anar corrents i van llavors anomenar una interventora. Però vostès han estat uns anys sense interventora. O sense interventor. Li contestaré, que, per tant, si em deixa. Jo, sí, no, acabo. Li vinc a dir perquè això a vostè li cou, s'enfada. Nosaltres no hem parlat pas malament del TAC en cap moment. En cap moment. Simplement li hem dit que nosaltres el primer que vam ser d'allò. I l'interventor, quan va arribar, va haver de posar molt d'ordre. I tant que va haver, perquè va haver de matxacar molts de números. Perquè hi havia certa informació que no hi era, que va marxar amb el TAC. Molta informació. Sí, va marxar amb el TAC. Molta. Sí. I va marxar amb el TAC. Poder algun dia d'aquest s'haurà d'explicar per què va marxar amb el TAC. I per tant, això és el que jo li volia comentar. El tema d'intervenció, el tema que ha dit que jo no l'he dit, no ha sigut a vostè, l'he dit al senyor Fissac, i el tema quan parla del pla de foment, evidentment, vostès van entrar un escrit i li van contestar. Sí, ara que els dos... Sí, puc contestar, senyora alcaldessa? Oh, tant. Senyor Vies, dir-li que no m'enfado, preguntar-li si quan vostè va arribar hi havia interventor a l'Ajuntament, m'haurà de contestar que sí, i no em podrà negar que tots els tràmits que vam fer nosaltres des del 2014 fins al 2016 van ser de la mà de l'administració local. Sí, o sigui que, i no. Bueno, és un tema que ja està en un altre procediment, en una altra línia, si vol en parlem un altre dia i si vol doncs fins i tot amb les persones corresponents d'administració local. Ara, el que ha dit, que li falta documentació, això ja faci-s'ho mirar, perquè si no, vull dir, allò de dir tiro la pedra i amago la mà... No. Simplement els Excels no n'hi havia cap. Pràcticament no n'hi havia cap amb la informació doncs, rellevant. Amb totes les sistemes de seguretat que hi ha a la casa... No, m'estranya. Bueno, els sistemes de seguretat, vostè sabia que el TAC treballava des de casa seu, no? Sí, segurament com fa la persona que tenen a contractar de vostès de serveis, no? Que han contractat, a part de l'intercanvi de l'interventor, que està fent feines al Consell Comarcal i també està a l'Ajuntament de Tossa, vostès han contractat una empresa que també deu treballar aquí presencialment dos dies, la senyora Marta, si no m'equivoco, no? Esther, perquè no ens l'han presentat, un dia que vulguin ens la poden presentar, i també han contractat una altra empresa per fer l'àrea d'intervenció i també deu treballar des de fora, no sé què li veu de que el TAC treballés des de fora. No, jo li dic per al tema de la informació que vostè diu. Jo crec que tota la informació que hi ha en els expedients és la que hi ha, i si hi ha fulles de treball, Excels a part, segur que el senyor interventor actual també té altres eines de treball internes pròpies que després acaba aplicant en la documentació interna, però crec que no és un debat que ens toqui ara aquí. Vostè l'ha tret, jo crec que havia de defensar la feina feta de l'àrea d'intervenció, que precisament hi ha la mateixa gent, menys els canvis que han fet vostès, perquè l'àrea econòmica és la mateixa, menys l'interventor que han canviat vostès, el TAC que ha dit que no volia continuar, va presentar una carta, es agafava doncs, un temps, i la nova empresa, sí, una excedència, un temps, i la nova empresa que han contractat vostès per donar reforç a l'àrea econòmica. Vull dir que el que ha canviat a l'àrea econòmica és el que vostès han volgut, perquè tot l'altre és el mateix. D'acord, puc contestar. Fins i tot haver fet els pressupostos amb l'històric dels 4 anys de Tossa Unida. És que s'havia de fer, que no el podíem pas fer amb els 4 propers cap endavant perquè no el sabem. T'has d'agafar els històrics de darrere, no? Sí, però ja li ha dit el senyor Fissac, una mica més creatius, pagaran menys interessos i amortització de capital que el 2019, tenen menys càrrega financera, tenen menys ingressos. Em permet contestar, sisplau, aquesta empresa que ha dit, la senyora Esther Pujol, la senyora Esther, que pot venir quan vulgui, substitueix el senyor Puigneró. El senyor Puigneró tenia dos contractes, un aparcament de caravanes i no sé què més em va dir. Aquest senyor estava contractat pels expedients de contractació. No ho sé, l'ha substituït. Sí, senyora, se la dic. No. A mi em va dir quan em va venir a veure, que el vaig cridar, li vaig dir, escolti'm, i quins temes té de contractació pendents? Diu, de fet, diu, estan...
Res, diu, perquè hi havia un tema d'un... No li sortia d'un contracte d'una... Sí, sí, l'aparcament d'autocaravana, sí, sí, l'aparcament d'autocaravana, o potser ho saben millor vostès, o poden explicar dos temes, i molt bé, aquesta senyora està fent el que feia, expedients de contractació i altres, i fiscalització i altres, perquè han de fer la feina com s'ha de fer, com mana la llei que s'ha de fer. Escolti'm, escolti'm, si és que no hem trobat gaire cosa, el senyor Puigneró, no hem trobat res, ell mateix em va dir... Mira, això i això és sense fer. De tota manera, posats a dir, miri, la convidarem, aquesta setmana no i la que ve, tampoc segur, però l'altra, i li explicarem, li ensenyarem una carpeta de documents que li anirà molt bé de conèixer, també. Perquè no només falten documents i fulls Excel que no s'han trobat, tenint també un munt d'omissions que crec que les ha de conèixer també, senyora Pujals, perquè després poder no parlarà amb aquesta, no sé, amb aquesta animadversió que parla, que sembla que tots ho fem tot malament i que només ho feia bé vostè, això no pot ser, no pot parlar d'aquesta manera. Jo li puc dir que informe desfavorable no en van tenir cap, o sigui que no sé què és el que no feien bé, senyora Colom. Molt bé. La pregunta número 4 l'ha dita ja, senyora Pujals? Estan totes contestades. Totes contestades? Gràcies. Molt bé. Ha quedat claríssim, suposo, la 1 i la 2, eh? Que ara això ho hem demanat de manera més regular, no a desembre de cada any. Per tant, que encara anirem més ben encaminats. Gràcies, senyor interventor, per les respostes. Alguna paraula més? El senyor regidor de Promoció Econòmica vol dir alguna cosa del que ha comentat la senyora Pujals? Molt bé. Senyor Sánchez, alguna cosa més? No, gràcies. Tossa Unida segur que no vol dir res més? No, quan votem l'intenció de vot. Ah, molt bé. Doncs nosaltres tampoc tenim res més a contestar ni a dir, com ja els he dit abans, amb els informes de secretaria, d'intervenció, informe de tots el pressupost, tots els annexes, informe de secretaria, informe d'intervenció i en falta un altre, informe d'intervenció sobre l'avaluació de regles fiscals, informe d'intervenció sobre les regles fiscals. Dit tot això, passaríem a la votació de l'aprovació del pressupost per l'exercici 2020 per l'Ajuntament de Tossa de Mar. Molt bé. Intenció de vot abans o després de la votació? No, la pot fer abans, si vol, senyora Pujals. Tranquil·lament la pot fer abans. Té la paraula, senyora Pujals. No sé si el senyor Fissac... No, no l'ha demanat. No, no l'ha demanat. No, no. Doncs com a conclusió i abans de votar i justificant el nostre vot en aquests pressupostos 2020, ja ho hem dit, no és un pressupost de recuperació, com diuen, ni tècnic, van tard i malament. El presenten amb bases desfassades, pel que hem vist del tancament a 30 de setembre, respecte a portar-lo al febrer ara. La sort que tenen és que s'han trobat la caixa plena a juny del 2019, els números eren clars i vist els resultats de la feina feta per presentar-nos aquest pressupost, està clar que això no funciona com tindria que funcionar, senyor Vies. Necessiten temps? Esperarem. És un pressupost sense perspectiva de futur que no aborda cap dels reptes del municipi a llarg termini des del punt de vista de Tossa Unida, que incrementa la despesa en coses innecessàries. Des de Tossa Unida creiem que això no és manera de fer funcionar la regidoria d'Hisenda i que en aquests 8 mesos no ha estat capaç de posar els números al dia. Ens han donat més dades ara. S'atreveixen a parlar d'un pressupost de recuperació de què? Ja els hem dit, d'aquelles velles maneres de tractar l'economia municipal. Hem fet aportacions al pressupost, que bueno, no s'han tingut en compte, hem treballat el document que ens van facilitar i vam trobar-hi els errors que han tingut que modificar amb aquesta aportació inicial, en definitiva mai vist. Votarem no per la mala gestió de la regidoria d'Hisenda del senyor Vies, votarem no perquè no volem tornar a les velles maneres de gestionar els diners del poble, com vam fer en l'última vegada que van estar a govern. Els hi fem doncs, una mà alçada perquè comptin amb nosaltres si volen i ho han fet també doncs, presentant-nos la nova manera de treballar de l'àrea econòmica i agrair les aportacions i preguntes-respostes de l'interventor i per tot el que hem dit anteriorment creiem que Tossa es mereix una millor gestió de l'àrea econòmica. Tossa Unida, votarem no. Molt bé. Gràcies, senyora Pujals. Senyor Sánchez, alguna cosa a dir? El sentit, no sé... Simplement de ratificar-me... No, el sentit de vot. Sí. Però per ordre, senyora alcaldessa. Però l'he tornat a demanar i, escolta'm, que no passa res, no?
No, simplemente ratificar lo que decía antes, entendemos de que es un presupuesto que no se ajusta a la realidad que tenemos ahora mismo en Tosa, es un presupuesto que podría haber servido para otro año, pero no para este, donde se han dejado de lado justamente las necesidades más acuciantes que tenemos en estas últimas semanas, y simplemente votar en contra, porque entendemos de que los agentes que están directamente implicados en la redacción del presupuesto, pues tiene que ser el área económica, pero también promoción turística y promoción económica, que en este momento pues se le ha pedido la palabra y no tenía nada que decir. Entendemos que justamente Tosa de Mar es un lugar de turismo y, para nuestro entender, justamente la persona encargada del turismo y de la promoción económica del pueblo tendría que haber dado sus explicaciones de cómo va a tirar adelante un presupuesto durante todo un año. Nuestro sentido de voto será negativo. Gràcies. Senyor Sánchez, bé, doncs, passarem a l'aprovació. Jo acabaré dient que votarem no perquè el senyor Arbies no, votarem no perquè la senyora Colom no, votarem no al pressupost que ha preparat tot l'equip de govern amb el suport tècnic que tenim. O sigui, vota no a tots, no només al regidor. Primer això. Segon, és un pressupost que tots ho han dit com és i que estem escanyats. Ho vulguin entendre o no ho vulguin entendre? Nosaltres naixem escanyats pel tema que no vol sentir parlar, però que li tornaré a dir, de 1.800.000 que recuperarem 300 si els recuperem, i pel plurianual de 2 milions d'euros del canvi de Can Truges, que dit de pas... Digui el que falta pagar. 1.500.000. Un milió. Aquest any es paga la segona... De 500. La tercera, senyora Colom. Queda un milió? Quedaran 500.000, no 2 milions per al pressupost 2020. Molt bé, però quan queda aquest any, senyora Pujals? Un milió. Un milió, 500 i 500. Un milió, més. Però 500 ja els ha pagat, no? Un milió, em permet, sisplau? Un milió, més l'ofegament del seu pla de foment, naixem ofegats. Ja està, simplement això. Simplement es neguen un bot d'aigua, senyora Colom. Tinc la paraula jo, senyora Pujals, ara, sisplau, si em permet. Naixem ofegats, farem el que podrem, endreçarem el poble, el tindrem net i de veritat que demanem diners d'allà on faci falta. D'acord? Per tant, dit tot això, tothom s'ha pogut esplaiar, criticar, maltractar amb paraules, aquí hi ha hagut de tot. Passem a l'aprovació de l'exercici econòmic de 2020 amb els annexes i tota la documentació complementària, que encara que la senyora Pujals l'hagi criticat molt, pensem que és una gran tasca la que s'ha fet des d'intervenció, els annexes, la plantilla personal i el catàleg de llocs de treball. Vots a favor del pressupost 2020, de l'exercici econòmic 2020 per l'Ajuntament de Tossa de Mar? I vots en contra? Gràcies, senyors regidors. Queda per tancada la sessió, finalitzada la sessió. Permet una cosa? Ai, sí. Perquè és una bona notícia. Sí. Acaba de trucar el president de la Diputació, el proper ple aprovem unes ajudes d'11 milions d'euros pel Glòria. Doncs miri, acaba de dir el president... Crec que és prou important perquè ho sàpiga tothom. Doncs 11 milions de la Diputació, més 11... Ho veu, senyora Pujals, com no hem de patir encara? De moment la maquinària ja hi és, ja la pagarem, no pateixi que la pagarem, la maquinària, l'arbrat... Si no, ja ho pagaran els que vindran, com va tocant-nos a nosaltres. El dia 12 de febrer van sortir els ajuts de l'ACA per tot el tema de... Vaja, el senyor, tampoc val la pena que entrem. El dia 12 de febrer van sortir tots els ajuts de l'ACA. A més, la Generalitat també ha aprovat la seva partida pressupostària, que el senyor Gregori Martínez ja ens ho va passar fa uns dies. I, per tant, que anirem esperant, i si hem de fer una contingència, doncs també la farem. Però la senyora Saladí, que està alerta del telèfon, ja li han dit això, perfecte, doncs ja sabem que tenim... Home, i tant. És importantíssim, ja han aprovat 11 milions, doncs ja sabem... No, en cap moment hem dit que no ho volíem saber. Si... Em permeten un moment... Ai, ja estan farà mirar si ha trucat. Em permeten un moment... En cap cas, ningú ha dit que no hi estigués d'acord. Senzillament, els hi faig memòria el que hem dit al principi. Al principi hem dit... de la contingència, la contingència és a zero perquè anirem esperant tot allò que arribi a nivell supramunicipal. Doncs miri, hem començat d'una manera i l'acabem amb una sorpresa que fa referència al que hem dit al principi. Anirem esperant el que arribi a nivell supramunicipal. Moltes gràcies. Anem a mirar què diu el president de la Diputació. Doncs. Gràcies a tots i bona nit. Adéu-siau.